viatge. Quan vulguis, Ferran. Quan vulguis. Bueno, de fet, avui hem hagut de posar en blanc els carrers. No sé si s'ha fixat que ja hi ha com uns cartells. Sí, però el que passa que... El problema que li passa als malalts d'Alzheimer, normalment. Quins problemes tenen quan va faltar una incidència? N'he conegut a molt aquesta malaltia. Com es diu? Sí, hi ha molta gent. I ells, jo no sé... Sí, ¿sabéis? ¿Lo ves?